Fet al Parc és el nom de la nova campanya que ha impulsat el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa de la mà amb els productors de la zona per posar en valor el producte que es produeix al parc i també protegir el paisatge. Per parlar-nos del que representa aquest pas endavant, avui ens acompanya el director del Parc Natural, en Xavier Puig. Què tal? Benvingut. Hola, bones. Xavier, doncs, el, aquests eh, acords, aquest conjunt d'acords, eh, Fet al Parc, què representen? Bé, fet el parc eh, és més, més que una campanya que comentaves, és eh, un... nosaltres ens agrada dir que és un marc de, de col·laboració entre l'equip de gestió del parc, el parc en si mateix, i els productors agraris. Estem parlant ara de 17, però és un projecte obert i podrien ser, podrien ser molts més. Què pretén Fet el Parc? Fet el Parc pretén vincular l'activitat la, la agrària ramadera que es dona en l'àmbit del parc amb, amb la conservació dels valors naturals del parc, mm. del paisatge, però també d'altres valors que que podem parlar després més en detall. Es pot dir que a nivell econòmic la importància que té el sector primari és relativament petita, però sí que té una incidència molt important en el que és el paisatge que tenim a la comarca, la seva feina, no? Sí, ho comentàvem precisament el dia de la presentació. Si ens mirem l'observatori, les dades del mateix observatori en el qual el Parc TV participa, veurem que el sector primari té una, una importància en el valor afegit de la comarca eh, que escassament passa l'1%. Eh, però, en, cont en, en contraposició a aquest escàs pes econòmic en el global de la comarca, eh, en el parc representa el 25% de superfície, ja no diguem a tota la comarca. En el parc en si és el 25% de la superfície, unes 3.800 hectàrees. Què vol dir això? Eh, que és, és una activitat definidora d'una de les característiques protegides del parc, que és el paisatge. Eh, per tant, eh, una activitat que en pes econòmic és petita, però en canvi és, pel parc és una peça clau per mantenir eh, molts valors protegits, però en especial un de concret que és, que és el paisatge i que va ser objecte de protecció per la pròpia llei de, de l'any 82. Aquest eh, marc de treball, aquest conjunt d'acords que heu signat amb 17 productors en aquest moment, és el resultat de molts anys de, de treball, de molts anys de sinergies entre, amb aquestes empreses que treballen al territori. Com neix la voluntat de, doncs, de posar-ho sobre paper? Sí, a veure, que hagi sortit ara el fet al parc i que s'hagi presentat, diguéssim, d'una manera més pública, no vol dir que el parc no, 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 esti, no hagi estat treballant sempre amb més o menys intensitat amb, amb el sector. De fet, eh, hem destacat abans la importància per, de cara al territori, a la conservació del territori, del paisatge. Per tant, difícilment es pot entendre que l'equip de gestió del parc no tingués o no treballés, no tingués un aliat o no, no treballés conjuntament amb els productors que treballen eh, dins la zona volcànica. Per tant, eh, el, el, jo, el fet del parc, de fet, és la, la culminació d'un procés de, de diàleg que, que ha sigut, jo diria, que la situació habitual, eh, almenys en aquests últims anys, eh, que ha portat també altres resultats, potser no tan visibles, i ha portat amb una entesa eh, uh, molt, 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 correcte amb tot, el, amb tot el sector. Per tant, jo diria que, que el fet del parc és un pas qualificat i és una, una manera d'explicitar, uh, escolteu, a part de, de, de parlar i d'alguna doncs, manera direccionar l'activitat agrària en el parc, eh, uh, a més a més ens comprometem eh? i ens comprometem les dues parts, el productor amb, amb un seguit de, de compromisos i també el parc amb, un, amb uns compromisos de tal manera que no només conservem el, el paisatge que destacàvem, que és potser la part més visible, sinó que la diversitat de les explotacions és, és molt àmplia al parc. I no totes les explotacions tenen els mateixos eh, valors naturals o els mateixos potencials. Per això el fet al parc s'ha concretat amb uns convenis que hem fet específicament per cada... És, és d'alguna manera un vestit fet a mida. Per cadascuna de les explotacions, algunes té una, una part són condicions generals, però altres són molt específiques de cada explotació, en el sentit que pot tenir uns hàbitats concrets, pot tenir unes construccions de pedra seca concretes o unes barraques o li pot ser necessari integrar paisatgísticament les pròpies instal·lacions de l'explotació. A nivell genèric parlem sobretot d'un compromís a, en una manera de fer concreta, no? Compromesa a, a nivell de sostenibilitat. A, sí. i, I sense entrar en els acords que s'han signat a, amb cadascuna d'aquestes 17 empreses que s'hi ha sumat, sí que hi ha un marc comú, no? Sí, a, a veure, el fet del parc també és compartir una manera de treballar. Mm -hmm. eh? I, I una manera de treballar, jo et diria que al final... Uh, és una manera de treballar lògica i responsable uh, amb el medi ambient en general. Eh? Aquí ho hem concretat molt en l'àmbit del parc, però, però jo et diria que, que això hauria de ser pràctica habitual dins i fora del parc. Tant se val, eh? uh, però sí que en el parc hem estat capaços d'escriure-ho, de, d'escriure-ho uns convenis amb 17 productors i, i de, de, de deixar clar una mica en cada cas uh, en què es compromet cadascú. Algunes coses són són, com, són condicions molt genèriques en relació a l'ús de fertilitzants, a l'ús de llavors, de determinats llavors, de determinats productes fitosanitaris, de maneres de maneig del bestiar o formes de maneig de la terra en funció de les condicions de cada explotació, que són coses que podien ser aplicables aquí i a fora d'aquí. Però aquí li fem nem un pas més enllà i fem aquesta particularització per cada per cadascuna de les explotacions. També hi ha aquest compromís per la banda del parc de donar suport a aquests productors perquè puguin seguir desenvolupant la seva activitat, no? Aquest sí. equilibri entre el que és l'activitat agrària i l'activitat econòmica amb respecte a l'entorn. Evidentment, a evidentment no. estem en una zona protegida. Però, però els productors mm, hi són no, no per fer de jardiners, com ho deia l'altre dia a la presentació, sinó que són per guanyar-se la vida, en definitiva. No? I per tant vol dir que la seva activitat ha de tenir una renda... A part de ser el més sostenible possible, ha de ser també sostenible econòmicament parlant. No? Uh -huh. uh, per tant, això és el que es pretén, en el fons, no? compatibilitzar la conservació amb aquesta viabilitat i sostenibilitat de la de la pròpia explotació i i en el fons això pensem que que s'ha de veure premiat d'alguna manera i això és el que d'alguna manera també intenta el parc amb amb, amb aquest amb aquest marc de i amb el fet al parc, que és eh aquest eh projectar aquest reconeixement social de la tasca que fan aquestes explotacions i que això de retruc, suposi una valorització en el sentit, si vols, monetari o de prestigi dels productes que, que es, es produeixen aquí dins l'àmbit del parc. El fet del parc, de fet, no, no acaba amb la signatura d'aquests convenis, sinó que també implica la constitució d'una taula de treball que seguirà explorant noves vies a nivell d'investigació, doncs, de, de promoció sí. de tots aquests productors. Amb què es pot concretar? Per on començarà aquesta taula de treball? Uh, bé, la, la taula de treball, que de fet és a dir, no, no podem dir que es constitueixi ara, diguéssim, ara ho fem d'una manera potser més formal, oficialment. Però, però diguem les converses, ja he dit abans, que, que, han, que han estat o són sempre, uh -huh. sempre habituals. També he dir que el, el fet al parc era un projecte obert, i és un projecte obert en dos, en dos sentits. A, a Primer, en nombre, nombre d'explotacions, és a dir, el fet al parc s'hi pot adherir totes aquelles explotacions que, que estiguin disposades a, a, a signar aquest conveni, a complir aquest seguit de condicions, però també és obert quan a les accions a fer, i les accions a fer eh, no, no les hem de concretar al parc, pel nostre compte, sinó que la les les hem de posar sobre la taula entre tots. Una d'elles es va posar també sobre la taula el mateix dia de la sí, presentació el, que era caminar cap a una marca exactament. que es concretés aquest nom de fet al parc amb dir, una aquest, marca. Sí, sí, aquest fet al parc que que ara és, eh, digues, és un lema, una frase, eh un un nom que li hem donat a aquest mar de cooperació, doncs bueno, una de les possibilitats que s'apunten és que això en algun moment es converteixi en una marca. Uh, o bé pròpia de la zona volcànica, o una marca que pugui ser aplicable mm. a nivell de Parcs de Catalunya, bé, això és un tema que s'ha de treballar amb més, amb més profunditat. Però a nivell de recerca, a nivell d'accions promocionals, uh, veureu com en els propers mesos anirem sentint el fet al parc i, mm. i espero que això també doncs, uh, vagi, vagi creixent, eh? que sigui vagi una, una llavor... Mm. Que, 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 ens dongui una bona collita al final a tots plegats. No? Oh? Tenim ja 17 empreses, 17 productors, sobretot agrícoles i ramaders, que s'han adherit ja a la signatura d'aquests convenis, d'aquests acords. Quin tipus d'empreses de moment tenim? I com deia, també que està obert a totes aquelles que, que vulguin afegir-s'hi, no? Sí, tenim, tenim una mica, són 17, 17 productors, eh, que majoritàriament Uh, són productors de, de, de carn de vedella, de xai, de porc, d'embotits, però també hi ha un apartat d'altres, i aquí podríem uh, tenir productes d'horta, mel, ous, eh, uh, els fesols de Santa Pau, també evidentment són, són aquí presents, eh, uh, i una mica cobreix, el, jo diria que hi ha empreses representades de, de tots els, els sectors els subsectors productors dins la, la producció agrària uh, present al parc. Però pensar que el parc no són aquestes 17 explotacions. En el parc, amb més o menys intensitat, o més o menys dimensió, o més o menys dedicació total o parcial, es compten més de 100 explotacions. També és limitat, no?, el Però, territori del... Evidentment, el parc són 15.000 hectàrees i les, les agrícoles són aquestes 3.800. Per tant, lògicament doncs hi, ha, hi ha un límit un límit físic no? Eh, però bé eh, la, el, no, el nombre d'hectàrees que, que en aquests moments estan sota el paraigües del fet al parc és, és considerable són més de, crec que són més de 300 hectàrees de prats i pastures, unes 120 de conreus i quasi 5 hectàrees de conreus d'horta per tant, bé, és un percentatge doncs, significatiu. Per tant, la previsió, espereu que la incidència d'aquest nou marc de col·laboració sigui encara més gran en el futur, no? Ah, evidentment, ens agradaria que sí i ens agradaria que això fos perquè s'han doncs, materialitzat les, les, els beneficis tant per una part com per l'altra que, tots, que tots esperem obtenir. En aquest sentit, la comarca ha estat pionera no? en, en aquest tipus d'acords. Bé, sí, eh, a din, almenys el que és a dins el marc de, de parcs naturals, eh, pot, podríem trobar alguna experiència similar, però no, però no en aquest sentit. És a dir, el que m'agradaria destacar és que a vegades surten experiències d'aquest tipus en determinats entorns que al final es queden una mica amb això, no? Amb una marca, amb un amb una etiqueta, amb un bé. Jo jo penso que això hi ha de ser perquè el fet el parc està bé, perquè sona bé i i és un lema doncs que que dona aquest paraigua. Però jo crec que el, el nucli de la qüestió i el que és realment important pel pel per a la gestió del parc, però en definitiva pel territori és l'existència d'aquest compromís a darrere. I, I el que ha d'explicar el fet al parc és que hi ha aquest compromís, que no és una cosa que sigui façana, sinó que hi ha un seguit de gent que estan realment compromesos a, eh, a assolir uns, uns objectius i conservar aquest territori tal com el coneixem, que és al final també fruit de l'acció humana ancestral. No? Eh, per tant, a mi m'agrada molt destacar això, perquè a vegades quan expliques això en altres entorns, Uh, es queda l'explicació o a vegades es queda la, amb, amb la cosa superficial. Uh, jo penso que aquí l'important i, i, i més profund és l'existència del compromís que és el que volem remarcar um, en, a, en el fet del parc. Molt bé, doncs, Xavier Puig, director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Amb aquest missatge de compromís amb el territori acabem l'entrevista d'avui. Moltes gràcies per haver vingut a la finestra. Gràcies a vosaltres.